molt bon dia a tots i a totes. Moltíssimes gràcies per ser aquí avui de matí. Com podeu quedar davant vostès, perquè com és ben natural, saben perfectament que la dimissió sobrevinguda de la setmana passada de vicepresident i conseller de Turisme enviar al Barceló per les coses que tothom, la situació que tothom coneix perfectament. Enviar al Barceló me va presentar la dimissió com és prou conegut dijous cap vespre, una dimissió que vaig acceptar de forma immediata, que compartís absolutament els motius de la seva dimissió i que vull agrair-li una vegada més aquests dos anys i mig de feina intensa en benefici dels ciutadans d'aquesta comunitat autònoma. I després d'aquesta situació sobrevinguda, realment no era la meva intenció fer cap canvi en el govern en aquests moments de la legislatura, però a més de la situació de la dimissió que repeteix, que compartís absolutament, evidentment és hora de plantejar el relleu a la Conselleria de Turisme i Vicepresidència, un relleu que se farà efectiu demà mateix. Hem tingut una sèrie de conversacions, jo com a presidenta, que anaré com a vicepresidenta i consellera d'Innovació i Turisme, serà Nabel Busquets. Nabel Busquets, com és prou conegut, és la coordinadora de Més per Mallorca. Necessita de seguir sent estable per seguir complint les polítiques cap als ciutadans i ciutadanes d'aquestes illes, seguir en la fulla de ruta pactada, seguir amb els compromisos de polítiques en benefici de la ciutadania a terme, i també és bàsic la confiança d'un equip format entre persones que han de ser lleials mútuament i que han de ser lleials a la institució que representen.